Bon dia a tothom, benvinguts a la jornada de l'execució d'obra a la descarbonització d'infraestructures organitzada per Infraestructures CAT als col·legis d'enginyers de camins, canals i ports i al Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. En primer lloc, per donar la benvinguda, té la paraula el degà del Col·legi d'Enginyers de Camins, Canals i Ports, Pere Calvet. Col·legi de l'Enginyeria. Col·legi de l'Enginyeria. Tenen lapsus. Políticament no és correcte. Sí. Bueno, benvinguts al col·legi, benvinguts a la Casa de l'Enginyeria de Camins, Canals i Ports, benvinguts també a la que volem que sigui la Casa de la Reflexió i el Debat a l'entorn dels grans reptes urbans i ambientals de Catalunya. En primer lloc, voldria donar l'enhorabona al president d'Infraestructures.cat, en Miquel Buch, per pensar en clau de futur aquesta celebració d'aniversari. I també donar-li les gràcies per confiar en el nostre col·legi per organitzar aquests debats conjuntament amb el Col·legi d'Arquitectes. També unes paraules d'agraïment al degà del Col·legi d'Arquitectes amb qui compartim aquesta voluntat de ser útils a la societat liderant debats com el d'avui. S'escau molt que aquesta primera jornada de reflexió sobre el futur de les infraestructures la dediquem a parlar de la descarbonització. A Catalunya el debat ha vingut marcat en els darrers 30 anys per la inversió en nova infraestructura. Sense voler encara entrar en les causes polítiques, el focus ha estat sempre centrat en les xifres de licitació, adjudicació o execució de l'obra. Sens dubte, el compliment dels compromisos pressupostaris és importantíssim, especialment si tenim en compte els grans retards acumulats en infraestructures claus per la competitivitat de l'economia catalana. Però com a enginyers, com a arquitectes, com a professionals, hem de ser capaços de dotar de major riquesa aquest debat. Inversió en infraestructures equival també a manteniment i gestió, a innovació i digitalització, a descarbonització i sostenibilitat. En definitiva, en països madurs com el nostre, tan important és invertir en nous projectes com assegurar el màxim rendiment de les infraestructures ja implantades. I avui no es pot parlar d'aquests conceptes sense tenir en compte el vector tecnològic i el vector de sostenibilitat i la descarbonització. Fa només uns dies el professor Rafael Mujeriego, que és tota una institució a l'Escola de Camins, em feia arribar una reflexió sobre el concepte de gestió del risc associada a les infraestructures y al cambio climático. Em deia el Mujeriego, el riesgo más importante en este momento es no anticipar el riesgo real que puede derivarse del cambio climático y sus manifestaciones, más propias en las latitudes mediterráneas en las que estamos, con una limitación especial de ella de los recursos naturales, especialmente el agua y la energía. El canvi climàtic i les seves conseqüències han arribat per quedar-se i cal donar respostes ràpides. La descarbonització de les infraestructures n'és del tot necessària si volem complir els objectius de desenvolupament sostenible predicats i assumits tant per les administracions públiques com per les empreses privades. En un context geopolític que posa de relleu la importància d'assegurar la sobirania energètica, amb la necessitat, com a país, de recuperar el temps perdut en matèria de renovables, enmig de la gran oportunitat que poden significar els fons europeus Next Generation en la transformació de les nostres infraestructures, els col·legis professionals tenim l'obligació gairebé moral de promoure aquests debats com els d'avui. I espero que en vinguin molt més. Gràcies per estar tots aquí. Gràcies. Ara té la paraula el president d'Infraestructures CAT, Miquel Buch. Bon dia i gràcies per participar en aquesta primera jornada que fem, que és tota una declaració d'intencions, parlar de descarbonització dins d'un marc en el qual volem fer 10 jornades de debat i de col·loqui respecte a les infraestructures i com han de canviar de cara al futur, que és com hem plantejat aquest aniversari d'infraestructures. Després de 10 anys és bo aturar-nos, mirar i preveure el futur. Jo explicava quan era alcalde que pujàvem amb el meu fill al Maresme, sabeu que vivim a la Califòrnia catalana, i tenim des del mar a la muntanya, i pujàvem amb el meu fill a dalt, nosaltres tenim una ermita que és a Sant Mateu, que és Premià de Dalt, jo soc de Premià de Mar, i ens aturàvem enmig d'una pedra i miràvem tot el Premià de Mar i tot el mar, i ens estàvem molta estona que jo no li deia res al meu fill.
I jo espero la pregunta d'aquí uns quants anys, ara té 16 anys, d'aquí uns quants anys m'ho preguntarà què fèiem tant de rato asseguts sense dir-nos res, no? I la resposta la tinc molt clara, que és pensar. El papa pensava. Jo imagino que ell també pensava, l'únic que ell era petit i no acaba d'entendre, però és que és molt bo pensar. És molt bo pensar cap on anem. I aquestes jornades també estan amb aquesta clau, estan pensades amb aquesta clau, en pensar cap on anem. Hem patit una crisi econòmica recent, hem patit una crisi sanitària recent, hem tingut unes actualitzacions de preu com les que hem viscut, ens han passat moltes coses i és bo de tant en tant aturar-nos, mirar-nos, pensar cap on anem. Tenim tota la càrrega generacional de com afrontem el canvi climàtic i com deixem un millor planeta pels nostres fills. Tot això és bo que de tant en tant aturem, pensem, parlem i tinguem una interlocució entre, en aquest cas, sector, col·legis, administració, tots plegats puguem parlar de com afrontem el futur. Per tant, és tota una declaració d'intencions aquest aniversari i a més començar amb aquesta jornada de la descarbonització. Igual com ha estat una declaració d'intencions al llarg d'aquest any, els canvis que hem fet d'infraestructures han estat tota una declaració d'intencions que mica en mica anem veient els resultats, però és un canvi que creiem que havíem de fer. O sigui, l'actualització que ha fet d'infraestructures, per exemple, amb el que us deia abans de l'actualització de preus, que altres comunitats autònomes o altres territoris o altres administracions no han fet. I nosaltres ho hem fet, és tota una declaració d'intencions. És entendre una situació com l'afrontarem, actualitzar una situació. O, per exemple, els canvis que hem fet, les modificacions que hem fet amb les licitacions per apostar més per la proximitat, que la llei ho permet. O, per exemple, la interpretació que vam treure de la Comissió Jurídica Assessora entre adjudicat i contractat. Són una sèrie de canvis i alguns que han de venir, i espero que es mantinguin, que és una declaració d'intencions de cap a on anem. I espero que aquest aniversari continuï. Sabeu que estem en un moment ara mateix de traspàs. Els que estem a la meva posició, doncs al govern hi haurà canvis. I és molt probable que hi hagi canvis també, com ha passat, que Infraestructures ha deixat d'estar depenent del Departament d'Economia, ha passat al Departament de Territori. Aquí hi ha opinions a favor i opinions en contra, ja per parlar-ne molt, és igual, tant és, però sí que és veritat que entenc que s'ha de continuar amb aquesta línia. Amb la línia de canvis permanents i, sobretot, i molt important per mi, continuar interlocutant amb el sector. I quan dic el sector, parlo àmpliament, tot el sector. Els professionals, les empreses, els col·legis, tots hem de continuar parlant per com podem nosaltres, entre tots, aportar, deixar la nostra empremta de cara a les generacions que venen en el futur. Aquestes jornades en són un exemple, però és que cada dia podem donar un exemple. Jo crec fermament i crec que l'administració ha de creure fermament en una col·laboració público-privada ben entesa, en la qual ens enriqueix a tothom, tant als professionals, a les empreses, també a l'administració i al conjunt de la ciutadania. En sortim beneficiats tots de treballar conjuntament. I jo crec que aquest ha de ser el nostre objectiu, el d'entre tots, cadascú des de la seva òptica, cadascú des del seu prisma, cadascú des dels seus objectius, com podem compartir, com podem trobar objectius transversals en el qual entre tots deixem aquest país millor, fem millors infraestructures, donem millor servei, que al cap i a la fi ha de ser el nostre objectiu, com a ésser humà, que és deixar un país millor del que ens hem trobat pels nostres fills i les nostres filles. Res més, jo per ser un cas, la propera jornada la farem al mes de novembre, ja us avisarem, però en un moment donat, donada la situació, com us deia, i donats els canvis, és probable que hi hagi un relleu al capdavant d'infraestructures. En tot cas, jo sí que aprofito ara per donar-vos les gràcies per aquest any, per tot el que he après, i si algun dia no he estat del tot encertat, doncs us demano disculpes, perquè tots ens equivoquem, però sobretot que tot el que he fet o he deixat de fer, bàsicament era pensar en aquests objectius que us deia, una declaració d'intencions per deixar un millor país pels nostres fills. Moltes gràcies i molt bona jornada. Bon dia. En 30 minuts, amb 4 persones de reconeguda trajectòria professional vinculada a la construcció, les infraestructures, l'edificació, a les quals convido a pujar. Convido l'Oriol, el Paco, l'Elisabet i l'Albert, si us aneu apropant aquí a les cadires. Mentre acabem de fer el canvi de setting, poseu-vos còmodes.
Molt bé, doncs després d'aquestes paraules de benvinguda, tant del degà del Col·legi d'Enginyeria com del president d'infraestructures.cat, comencem aquesta estona de pensar, com deia el president d'Infraestructures, en Miquel Buch, al voltant d'aquest lema que ens havíem posat a la jornada de l'execució d'obra a la descarbonització d'infraestructures. I segurament a l'origen de l'empresa, del trànsit de GISA cap a infraestructures.cat, a l'inici es feia obra i no hi havia molta més reflexió, era el signe dels temps, però en aquests 10 anys de trajectòria d'infraestructures el temps ha canviat molt i ha canviat molt ràpid i ara som en un altre paradigma i sabem on som, també està clar cap a on volem anar en aquest sector de la construcció, de l'edificació, de l'enginyeria civil i és un privilegi compartir aquesta estoneta, aquesta hora de temps corregut amb aquestes 4 persones. L'Oriol Güell, cap de la Divisió de Serveis Energètics i Innovació Infraestructures.cat, el Paco Dieguez, director general de l'ITEC, de l'Institut de Tecnologia de Construcció de Catalunya, l'Elisabet Mas, cap de l'àrea d'execució d'actuacions de l'ACA, l'Agència Catalana de l'Aigua, i l'Albert Cuchí, president de l'Agrupació de Sostenibilitat del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya i Catedràtic d'Universitat. Molt bé, doncs sense gaire més preàmbul, perquè l'interessant són les seves reflexions, faríem aquest mateix ordre que he fet de presentació. Començaria l'Oriol, que ens donarà la visió des d'infraestructures, com s'estan plantejant amb tota la capacitat d'acció que té infraestructures aquesta evolució cap a la descarbonització d'infraestructures, vulgui dir el que vulgui dir. Després el Paco, l'Elisabet i l'Albert. Oriol, sisplau. Molt bé, bon dia a tothom. He demanat al Cristian d'intervenir en primer lloc justament per agrair als ponents avui, perquè no ho saben o no ho sabien alguns, però han estat referents també meus personals a l'hora d'orientar la carrera professional. Fet aquest agraïment, i s'anirà veient a què es deu, en ordre cronològic, voldria assenyalar, per exemple, l'Albert Cuchí, ja fa temps, estem parlant de l'any 2009-2010, va participar i va generar documentació al voltant de l'estratègia de sostenibilitat en general a Catalunya i en concret en l'àmbit de l'edificació. No ho recorda, però estava atent a les seves exposicions i per preparar la ponència d'avui, de fet, el que he fet és recórrer a les notes de fa aquests més de 10 anys. I és oportú i és bo comentar-ho perquè d'aquestes notes hi ha aspectes que ara són crucials per entendre el nostre dia a dia, el plantejament d'aquest dia a dia i que ja estaven recollits en aquell moment. Dues idees d'aquesta exposició, d'aquestes notes, que em van marcar especialment. La primera era el fet que l'Albert, amb el seu equip, destacava que havien passat d'una construcció tradicional de caire biològic, és a dir, per tant, per naturalesa reciclable, a una construcció de caire mineral, amb extracció fonamentalment d'àrids i d'altres productes que s'allunyaven d'aquesta possibilitat de reciclatge, de naturalització. I que ara, de fet, el camí que havíem d'emprendre, i això ho escrivia fa més de 10 anys, era tornar a aquesta situació de naturalitzar, de tornar a concebre cíclicament la construcció. Llavors, no era una idea inèdita, ja es parlava d'això, però llavors també, i potser val la pena recordar-ho, hi havia algun president del govern que parlava, que consultava el seu cosí o el seu cunyat, no recordo exactament, si el canvi climàtic era realment o no era, si es produïa o no es produïa. I llavors ja sabíem que així era, per part d'alguns, a diferència d'ara, es volia ignorar i el que vull destacar per part d'aquests pioners és el fet que fins i tot en circumstàncies que convidaven a mirar cap a una altra banda, van començar a treballar per posar els fonaments d'allò que necessitem avui en dia. Primer, aquesta idea, aquesta concepció d'introduir la idea de reciclatge, d'entrar en processos constructius que s'allunyin de la generació de residus i apuntin decididament cap al reciclatge. I d'altra banda, un altre aspecte que lliga perfectament amb la jornada d'avui és el fet de concebre l'obra no com una qüestió finalista, sinó com una etapa més d'un procés del que és tot el fet, no només constructiu, sinó d'explotació del mateix edifici. Llavors, aquí, Puig i d'altres, el que destacaven
és que ens fixéssim en els fluxos, tant d'energia com de materials, de recursos que estaven implicats en aquest fet constructiu. I que ho fessin no tenint tant a la qüestió concreta, sinó al plantejament a la utilitat d'un determinat projecte. És a dir, quan projectem, plantegem no el nombre de places d'aparcament, perquè donem una solució per sentada, i ara mateix no ha de ser aquesta, sinó que ens atrevim a repensar-ho mirant amb una perspectiva més àmplia i atacant el que és el projecte pensant en la mobilitat de les persones concretes d'aquest projecte. Per què és important aquest plantejament? Per què va ser molt important? Doncs bé, algunes xifres per il·lustrar l'importància del pas d'aquesta concepció tradicional que s'acaba amb l'execució de l'obra o un plantejament més ampli que abasta tot el cicle de vida de l'edifici. Ara mateix són xifres que publica el panell d'energia de l'ONU. Vinculat al sector de la construcció, trobem a dia d'avui el 37% del consum de l'energia final que es consumeix al planeta. Vinculat al sector de la construcció. Es concentra en dos punts. Primer, l'obtenció dels materials i, d'altra banda, en l'ús de l'immoble. D'acord? Ja d'aquesta observació ens allunyem de la primera concepció de l'obra com a estadi final i únic del que seria aquest procés de generació d'edificació. I apareix l'ús de l'immoble com un factor fonamental a l'hora de considerar la generació de carboni i, per tant, allà on hem d'aplicar mesures per descarbonitzar aquest procés constructiu. Algunes xifres aportades per l'IDE, en calefacció, en refrigeració, climatització, vindrem a gastar un 50% de l'energia que consumeix l'edifici, amb la producció d'aigua calenta sanitària de l'ordre d'un 20% i en l'ús d'electrodomèstics, estaríem pensant aquí en vivenda privada, de l'ordre del 15%. Tot sumat ens n'anem al 85% sense fer res més del que serien actes quotidians d'ús d'aquests immobles. En aquest sentit, també, d'altres fluxos que es destacaven que ens allunyen d'aquesta concepció tradicional. Doncs el fet que la construcció en si té implícit una emissió de gasos d'efecte hivernacle. Es quantificaria al voltant de tot al llarg de la vida útil d'un edifici de 2,5 tones de CO2 equivalent per metre quadrat construït. Per a situar-nos i obrint un parèntesi sobre una de les activitats d'infraestructures. A dia d'avui estarem gestionant de l'ordre de 2,5 milions, lleugerament per sota, de metres quadrats d'edificació pública. Si apliquem aquest ràtio, aquestes 2,5 tones per metre quadrat sobre el que és aquesta superfície edificada, ens fem a la idea que estem gestionant una quantitat importantíssima, tones i tones de CO2. Per tant, dins del que seria el fet constructiu tradicional, si ho ampliem amb una nova perspectiva, que és la de l'ús de l'edifici, els que, com jo mateix, ens dediquem professionalment a la gestió d'aquests immobles, som responsables de la gestió d'una bona part d'aquesta càrrega contaminant, d'aquesta càrrega d'emissions que està vinculada a la construcció. Una altra de les xifres que apareixia en aquests estudis primers i que actualment està sobre aquest mateix ràtio és que lleugerament per sota d'un terç de l'emissió de gasos d'efecte hivernacle vinculada a la construcció es produeix a la fase d'obra i la resta, és a dir, estaríem per sota dels 2/3. Les xifres podran variar, però estem parlant d'un ordre de magnitud que ens dona la idea de que és en la fase d'ús d'aquest edifici, en la fase d'explotació, on tenim una càrrega important, tenim la responsabilitat de gestionar adequadament el que és aquest flux d'emissions. Això mateix es replicaria amb l'aigua, això mateix es replicaria amb els materials que s'estiguin utilitzant. Recordo d'aquest estudi inicial que tant em va impactar que estem fonamentats ara en una economia que extreu bàsicament materials inerts i una de les apostes de futur, una de les que s'apuntaven ja fa temps, és passar a utilitzar materials de per si reciclables d'origen biològic. Presentades aquestes xifres a l'engròs, per què és important, o per què va ser important aquest treball, per què és important la feina que els ponents i molts d'altres han avançat al llarg d'aquests anys? Perquè bàsicament el que fan és obrir, és canviar el paradigma del concepte de construcció. És a dir, passem de concebre l'obra mesurada en unitats d'obra
si m'estic allargant massa no... 2 minutets, Oriol. D'acord. Passem de concebre l'obra com mesurada en unitats d'obra a mesurar-la també amb d'altres fluxos. És a dir, hores d'ara, un dels instruments que necessitem a infraestructures per tal de facilitar al govern elements de decisió, d'execució de les seves polítiques ambientals és no només pressupostar el cost econòmic d'una obra, sinó també pressupostar el seu cost en carboni, la seva petjada hídrica, el volum de residus que generen en aquest procés i tot això que ara mateix, o sigui, fa un temps podia sonar com una declaració d'intencions, ens dona pas cronològicament un altre dels protagonistes de la jornada d'avui. És a dir, necessitem poder pressupostar les obres en d'altres paràmetres que no siguin estrictament els econòmics. I bé... Vols que fem el canvi? Agafem els trastos i els passem al Paco en aquest moment? Com et sembli? Si de cas continuem, d'acord, però on anava, que és per nosaltres important disposar d'altres eines que ha desenvolupat l'ITEC, justament. Doncs ara el Paco, especialista en obra, en entendre l'obra com a etapa d'un procés, que ni és l'estadi final ni és l'únic, com bé deia l'Oriol, i entenc que, un pioner en això de pressupostar en carboni, en petjada hídrica i en residus, des de la seva posició actual a l'ITEC. Paco, la teva intervenció inicial, sisplau. Molt bé. En primer lloc, felicitar a Infraestructures, no només per aquests 10 anys, més tot el que portava d'abans de trajectòria, sinó per haver organitzat aquestes jornades on s'analitza una mica visió de futur i una mica de debat de com ha de ser el sector en un futur. Jo crec que són molt interessants i són d'agrair aquestes iniciatives. A veure, jo crec que ara ja tenim alguna cosa guanyada i és que avui en dia ja ningú es planteja si el canvi climàtic és cert o no és cert. O sigui, jo crec que això ja ho tenim molt clar. El canvi climàtic és un dels principals problemes, a més les enquestes diuen que és un dels principals problemes actuals de la nostra societat i, per tant, nosaltres com a sector de la construcció en general, en aquest cas, com estem en el Col·legi de l'Enginyeria, en el tema de la construcció d'infraestructures d'enginyeria civil, no ens podem posar de perfil, sinó que hem d'agafar el repte i hem de treballar junts per millorar tota aquesta situació. Per fer-ho, a més, ja tenim eines i tenim legislació. Per tant, jo crec que tenim dues coses fonamentals per poder actuar. La legislació, per exemple, que ja no és nova, la llei de canvi climàtic és de l'any 2017 i la llei de canvi climàtic demana coses que encara no es fan. I una de les coses que també demanem a les administracions públiques, infraestructures, la veritat és que en això és pioner, però hi ha molta administració pública que no ho fa, és exigir precisament aquestes coses que demana la llei de canvi climàtic i que s'han de contemplar en els processos de definició i en els processos de licitació de les obres. Per tant, jo crec que és un tema que avui en dia ja hauríem de tenir tot un full de ruta per desenvolupar una estructura que sigui l'estructura necessària per fer formacions als tècnics, que hi ha una manca de formació important, jo crec, per fer també unes estructures de control de que tot això es compleixi, que és una de les coses que tampoc és un dels hàndicaps perquè això evolucioni. I eines tenim, és cert que les eines encara les tenim i estan funcionant i estem desenvolupant més eines. És cert que, per exemple, quan estem parlant de temes de sostenibilitat i la descarbonització és no l'única, però és un dels temes importants de la sostenibilitat, hem de parlar sempre de cicle de vida i, per tant, hem de parlar de tot el procés des del moment en què es predissenya o es dissenya una infraestructura, es fabriquen els materials, es construeix, passa a la fase d'explotació i, a l'acabar el cicle de vida, de construcció o rehabilitació integral per tornar a una segona vida. És cert que les eines actualment faciliten molt més les primeres fases, que són fabricació i construcció, i estan una mica més coixes a la part de fase d'ús i de construcció. I, per tant, això és un hàndicap a l'hora d'aplicar, però hem de començar a treballar amb això i hem de començar. O sigui, al final, això suposa un canvi de mentalitat en la manera de pensar. Com deia l'Oriol molt bé, no és un tema només de sumatori d'euros, però tampoc és un tema només de sumatori d'emissions de CO2, és un canvi de mentalitat pensant que ens hem de ficar en un altre paradigma de per què hem de fer les coses d'una manera determinada. I jo crec que això requereix molta pedagogia
i molta formació. A mi em va fer gràcia l'altre dia que va parlar amb l'Albert i jo teníem una reunió preparatòria i li dic, Albert, no et connectes? I dic, no. I em deia, no sé, perdona si potser no dic alguna cosa, dic, no, estic predicant a Cádiz. És lamentable que encara estem en la fase de predicar. Jo crec que ja hem de recollir, hem de fer i hem de recollir. O sigui, jo crec que amb el problema que tenim hem d'abandonar aquesta fase ja de predicació, que semblem predicadors explicant el que hem de fer, però després no tirem, no? Jo crec que hem de passar ja a aquesta fase d'execució. Jo aquí ho deixaria de moment, perquè si no... Gràcies, Paco. Després d'aquestes dues intervencions inicials així una mica de Marc, ara vindran dues intervencions, una de l'Elisabet i l'altra de l'Albert, des d'un punt de vista més aplicat, cadascú des del seu camp, una més des del camp de l'enginyeria civil, l'altra més des de l'arquitectura i per tant més edificació, però l'Albert, com ha quedat acreditat, té visió molt ampla. Doncs els demanem a cadascun d'ells una visió des de la seva trajectòria professional i des de les seves responsabilitats actuals. L'Elisabet, una trajectòria llargament vinculada al medi ambient i singularment al cicle de l'aigua, començant al sector privat, com s'ha medi ambient i actualment des de fa una pila d'anys a l'ACA i actualment amb aquesta posició que dèiem, de directora d'execució d'actuacions a l'ACA, l'Agència Catalana de l'Aigua. Doncs com ha anat canviant i on sou, que esteu preparant pel futur imminent. Molt bé, doncs bon dia, moltes gràcies per la presentació i gràcies a Infraestructures i al Col·legi per convidar-me a aquesta jornada. Bé, abans d'explicar-vos com afrontem a l'ACA el repte de la descarbonització i de la necessària transició energètica que porta associada, us voldria dir que hi ha canvi climàtic, no en tenim cap dubte, entre altres coses perquè gestionem part dels efectes del canvi climàtic. Ara estem en un episodi de sequera, que tots sabeu, fa poc vam tenir Glòria, és a dir, que ho tenim plenament integrat. Aleshores, la nostra planificació, que al final és el que ens mana la feina que fem i el que ens planifica i ens governa, doncs un dels eixos principals d'aquesta planificació és justament el tema de l'eficiència energètica. Després ho explicaré una mica més. Aleshores, a l'ACA què fem? Doncs gestionem infraestructures del cicle de l'aigua, tant sigui directament com indirectament a través d'administracions supramunicipals, àrea metropolitana, consorcis, mancomunitats, fins i tot algun ajuntament, com també de manera directa. Aleshores, gestionem infraestructures del cicle de l'aigua i també construïm encara també infraestructures. Encara vull dir perquè és un sector que s'està tirant més cap a les entitats supramunicipals, però de moment l'ACA segueix construint directament i també, com deia, indirectament. Aleshores, la primera part, que és la gestió. Com hem d'afrontar la gestió? Abans el senyor Buch ho ha dit i el nostre degà també, el primer que hem de fer és aprofitar al màxim les infraestructures que tenim. Aleshores, això es pot fer amb criteris tècnics, però també amb criteris legislatius, normatius i també amb criteris econòmics. Aleshores, per exemple, la reutilització, les instal·lacions que tenim i les properes que construirem, una manera d'aprofitar-les al màxim és amb criteris econòmics afavorint que a càrrec del cànon de l'aigua aquestes infraestructures es pugui donar l'aigua que es produeix a un preu competitiu perquè els possibles usuaris l'utilitzin. Hi ha altres mesures també de gestió. La segona part de la gestió, què podem fer? Que les infraestructures que tenim siguin més sostenibles, més eficients energèticament. Això es pot fer amb les infraestructures que tenim, des de l'ACA els eixos pels que s'aposten és crear un parc de plaques fotovoltaiques, sobretot a les depuradores, tant les existents com a les que construïm de nou, ja ho incorporem en els projectes. Després també hi ha una aposta forta a la planificació pel biogàs, per incrementar la producció de biogàs a les depuradores. Després també tot el que és millorar l'eficiència a través de la ISO 50001, implantant-la a les instal·lacions i també bàsicament a les depuradores. I finalment afavorint o demanant a les licitacions, per exemple, que les fonts d'energia siguin d'origen renovable. Això seria pel que fa a la gestió. Pel que fa a la construcció, aquí just anem començant. Aleshores, aprofitant també l'oportunitat que ara ens donen els fons europeus, els fons de recuperació europeus, la propera licitació que traurem d'una depuradora que gaudirà d'aquest finançament, del Next Generation, començarem a exigir que es faci el càlcul de les emissions de CO2 equivalent. De moment,
demanarem només el càlcul, no marquem llindars ni valorarem si arribes a tal nivell o a tal nivell. La veritat és perquè encara no estem prou madurs per fer això. El primer que hem de fer és començar a quantificar les emissions que tenim i al llarg del temps ja anirem veient com evolucionem. Tot això ho hem fet de la mà de l'Oficina del Canvi Climàtic, també gràcies a l'ITEC, que ens facilita amb el seu banc de preus que es pugui fer aquest càlcul. Hi ha altres maneres, hi ha una calculadora també justament de l'Oficina del Canvi Climàtic. Això ja ho posarem a les properes licitacions. Ho volem fer d'una manera mesurada, d'acord amb el sector, d'acord amb la capacitat i amb la resposta que puguem tenir al sector, però d'una manera decidida. Jo crec que això, quan comencem, serà ja per anar a fons, perquè realment s'ha de propiciar que hi hagi aquest canvi. Després estem començant a estudiar, que encara no ho hem introduït, ho hem d'estudiar molt bé, tot el tema de les ecoetiquetes en els materials, també de la mà de l'ITEC, que hem tingut contactes amb ells perquè ens ho expliquin molt bé, doncs mirarem a veure com ho podem fer. També s'ha parlat del tema del cicle de vida que s'haurà d'introduir, la normativa, per exemple, de formigó, la vigent ja parla de temes de sostenibilitat i la que ara vindrà reforça també tots aquests temes. Veiem que el sector del formigó, per exemple, també té el seu full de ruta per de la descarbonització. Aleshores, jo crec que entre tots hem de fer d'una manera decidida, rigorosa, ben planificada, amb austeritat, sense fer, o sigui, decidits però amb mesura, per avançar tots en aquest repte que tenim. Moltes gràcies, Elisabet. Has dit una paraula forta, austeritat. Ara, al final... Ben entesa, ben entesa. Aquí hi ha un repte entre l'austeritat i la frugalitat. Podem entrar després. Molt interessant aquesta visió també, totes les coses que ja ens sentim segurs de fer des del cantó de la gestió, i en canvi a la construcció estem començant a fer passes que volen ser decidides i fer-les cap endavant, però que costa més. Com deia el Paco, aquí també sentim els tècnics que la formació tenim alguna llacuna que s'ha de cobrir. Doncs seguidament, Albert, hem estat parlant aquí una mica de fluxos de materials, i jo crec que per aquí tu també tens una pila interessant de coses per aportar. Primer de tot, agrair Infraestructures la jornada d'avui. Dir que estic especialment content d'estar a la Casa de l'Enginyeria de Camins, Canals i Ports. No és tampoc la primera vegada que hi soc, ni la segona, però jo crec que val la pena, diguéssim, enfortir aquests llaços, sobretot davant d'aquests reptes amb tots els agents que estem en el sector i bàsicament els tècnics. L'Oriol, agrair-li quasi la presentació que m'ha fet. D'altra banda, veus, quan prediques, a vegades la llavor cau en terra fèrtil, diguéssim, i fructifica. I sí, la veritat és que anem treballant, i una mica el que m'agradaria és mostrar ara. Va haver un arquitecte que va tenir responsabilitats a l'Ajuntament de Barcelona que parlava que el parc edificat d'habitatges era una infraestructura. Jo no voldria arribar tant, per mi les infraestructures són en realitat suports de mobilitat de tot, d'aigua, d'energia, de materials, de persones, però sí que l'edificació en aquest sentit és un consumidor, diguéssim, de recursos, un element que genera molt, l'Oriol ha parlat, el 30% de l'energia final, entre 30 i 33, depèn de com vagi, l'energia final es consumeix a edificis i bona part d'aquestes per donar condicions d'habitabilitat, en temes que es consideren propis, i, evidentment, la competitivitat del país depèn, bàsicament, que aquest parc es transformi, que aquest parc es transformi cap a la descarbonització. Sempre faig la mateixa incís, que si us en recordeu que el 2012 aquest mateix president de govern que comentaves va retallar 10.000 milions entre sanitat i educació, us en recordeu, de les retallades del 2012? Bé, això era aproximadament la quantitat que ens haguéssim pogut estalviar en comprar energia fora. Recordeu que tenim una dependència energètica que oscil·la entre el 73 i el 80% de l'exterior. Bé, doncs això era el que ens haguéssim estalviat si tots els edificis del parc i totes les màquines que hi ha dintre fossin classe A. Vol dir que el parc sigui ineficient genera dolor social i fa pèrdua de competitivitat. Recordo que vam fer un treball pel govern basc que li van dir: mira, sabeu quin és en massa el producte que més fabriqueu, el principal producte que fabriqueu? És el CO2, són les emissions de CO2, i això és un material que no té cap sortida, és una producció que no té cap sortida, al contrari. Per tant, la nostra competitivitat dependrà d'això. Nosaltres portem directives des del 2002, encara que aquí es va trigar una mica en transposar amb el Codi Tècnic del 2006, portem apretant en aquestes energies de funcionament. I tenim ja l'edifici zero
d'energia quasi ben nul·la, i ara la nova directiva que s'està cuinant en aquest moment al Parlament Europeu va cap a l'edifici zero emissions el 2030. Per tant, per aquesta banda ho aconseguirem. De fet, l'ARS ja preveu, nosaltres hem fet estudis de com estarem el 2050, que hem de ser, recordeu, zero carboni, hem de tenir no el parc, sinó tota l'economia neutral en carboni. El 2050 hem de fer una mica més d'esforç del que pretén l'estratègia de renovació del parc edificat, però no s'hi podem arribar, cal un esforç addicional. Però ara el gran problema és aquest que ens hem despertat, que és l'energia en la fabricació dels materials. Els principals materials, diguéssim, el ciment, l'acer, l'alumini, etc., tenen trajectòries de descarbonització, són públiques, són més o menys confiables. El problema també és la velocitat d'aquesta descarbonització. Ara presentarem d'aquí poc un estudi que hem fet amb el Building Life de Green Building Council a Espanya, on es veu la dependència en realitat del que podrem fer en rehabilitació i en obra nova en funció de la descarbonització, si volem mantenir aquest escenari d'1,5 graus, 2 graus, una mica amb les emissions de CO2 que com a societat ens toquen. És que tenim unes emissions de CO2 per fer el canvi de model. Per això és molt important que anem entrant en aquests temes en el dia a dia i en cada un dels projectes, perquè és ja. Moltes gràcies, Albert. Recullo això, el clar missatge de millorar l'eficiència del parc edificat, que lliga amb el que deia l'Elisabet també, que aprofitar al màxim les infraestructures que ja tenim, i després aquest repte majúscul d'optimitzar, reduir el consum d'energia en la fabricació dels materials, que és segurament on ens juguem la partida de la neutralitat de carboni de l'economia vinculada a la construcció, amb aquest horitzó 2050 que apuntaves. No sé si, arrel de les intervencions inicials, teniu alguna cosa creuada que vulgueu... Paco, pots dir? Sí, el tema, l'Elisabet ho ha dit, que volien demanar les ecoetiquetes i les declaracions ambientals de productes. Aquí tenim certs problemes per la manca que la indústria de materials de construcció encara, quan està enfocada a l'edificació, la veritat és que s'ha posat una mica més les piles i afortunadament el món, diguem, l'arquitectura ja comença a tenir una certa trajectòria, però la indústria, diguem-ne, que és més dedicada, més enfocada a la enginyeria civil, està molt coixa. Llavors, això ens genera problemes que quan moltes vegades volem implementar en plecs de condicions, o volen implementar des de l'administració pública, plecs de condicions on es valorin aquests temes, quan analitzes el mercat i veus que no hi ha prou competència, en plan conservador diu no, això no puc posar perquè si no diran que això estic afavorint el monopoli d'unes poques empreses. Llavors, és un tema que s'ha de lluitar. És un tema que, insisteixo, la llei de canvi climàtic diu que tots els materials i tots els productes i totes les eines i la maquinària que treballi en la construcció i que s'aportin a la construcció han de tenir aquesta avaluació de les emissions de CO2 i la veritat és que sí que és cert que hi ha certes iniciatives, hi ha inclús ara empreses de petita maquinària que estan fent una transformació i estan implementant i estan canviant maquinàries que consumeixen combustibles fòssils per maquinàries que funcionen amb electricitat. Aquí a Barcelona s'ha fet alguna obra pilot en aquest sentit i jo crec que això és el futur i anem per aquesta via. O sigui que jo crec que tot això hem de ser molt més exigents des de l'administració pública i potser potser no són els promotors públics, els licitadors els que ho han d'exigir, sinó que són altres departaments que han d'exigir que aquesta indústria es posi les piles a l'hora de fer les seves declaracions ambientals de producte on diguin exactament quines són les seves capacitats i les seves aportacions a tot aquest tema per poder fer-ho. Després també, el tema de les... Estem ara, evidentment, avui la sessió és descarbonització, però la sostenibilitat és molt més que la descarbonització. El que passa és que com hi ha una urgència, que és el canvi climàtic, i en el canvi climàtic la descarbonització és el factor que més pesa, doncs ens fiquem aquí. Ara, no m'agradaria que abandonéssim altres paràmetres que també influeixen en els temes de la sostenibilitat. I a més, de vegades són contradictoris. Ara, per exemple, estem parlant, i això és una mica dur, però a Europa, per exemple, s'accepta ara
que l'energia nuclear és bona, i efectivament, per la descarbonització és bona, perquè no genera emissions de CO2, té altres problemes, des del punt de vista de la sostenibilitat també. Però aquests problemes sembla que s'han d'aparcar de moment i hem d'anar per aquesta via. O l'aposta que s'està fent pel cotxe elèctric. És evident que el cotxe elèctric té molts avantatges des del punt de vista de la descarbonització, però també té algun punt d'incògnita, què passaran les bateries, consum de recursos que són molt escassos. Això també és sostenibilitat. El que passa és que s'està focalitzant, i crec que s'ha de fer així de moment, perquè, com dic, és una urgència, el tema de les emissions de CO2. Però tot això demostra que el problema de la sostenibilitat és un problema realment complex i que, a més, és un problema que es maneguen a unitats diferents. O sigui, una cosa és mesurar les emissions de CO2 en tones equivalents de CO2 i una altra cosa és avaluar la quantitat de matèria prima que s'utilitza i una altra cosa és el consum d'aigua i, al final, cada cosa té les seves unitats i qui decideix què pesa més i què pesa menys. I això és un problema que de moment no ens estem plantejant perquè ara estem focalitzats en la descarbonització i, per tant, la reducció d'emissions de CO2, però algun dia també ens hem de plantejar en cada moment, que no ha de ser fix, com la cistella, diguem-ne, d'elements que intervenen, quins pesos li posem a l'hora de valorar si una actuació és la millor o no és la millor des del punt de vista de la sostenibilitat. Tot això fa que sigui d'una complexitat molt important tot el tema de la sostenibilitat i fa que sigui absolutament necessari abordar-lo des de la digitalització. No podem abordar avui en dia el problema de la sostenibilitat i el problema de la descarbonització si no comptem amb models digitals, que poden ser tridimensionals o no, no fa falta que siguin tridimensionals, però necessitem models digitals per poder fer avaluacions, quan abans millor, d'estudis d'alternatives, d'analitzar en fase de disseny quines són les solucions que poden afavorir més a la descarbonització, etc. I tot això necessitem bases de dades verídiques actualitzades, necessitem eines de digitalització i eines de càlcul. Tot això, afortunadament, com dic, ja ho tenim i, per tant, jo crec que anem pel bon camí. Ara falta que ho fem. No goso estirar el fil ni de l'energia nuclear ni del cotxe elèctric, però sí que podria recuperar, sota aquest paraguas gran de la sostenibilitat, la descarbonització. Tu parlaves d'aquesta relació una mica sector públic, sector privat, qui tira, qui no. Sí que m'agradaria, Oriol, des de la teva perspectiva a infraestructures.cat, aquesta relació entre sector públic i privat, que abans l'ou o la gallina, trobeu com ho esteu vivint? Mira, volia intervenir, volia demanar d'intervenir després de les paraules del Paco. Jo crec que hi ha un punt de dificultat en tot això que pot tenir un cert efecte paralitzant. És molt gran el repte, però el que també és cert és que els números grossos, com a mínim, estan fets, el camí, les fites estan marcades i potser rebaixaria una mica la pressió. No cal que ho encertem tot i que encertem cadascun dels aspectes de les decisions que prenguem. En les converses prèvies amb els meus companys sortia la queixa o l'observació és fins a quin punt podem estirar. Doncs ara mateix, no ho sé, no hi ha una fórmula universal. El que sí hi ha és una colla de professionals que estem dedicats dia a dia a trobar el punt just d'equilibri fins al que podem arrossegar el sector privat, fins al que podem exigir i també hi ha un sector privat que podríem pensar de manera maniquea que és tot negre, no volen fer res, van arrossegant els peus, o que és tot blanc, és que són punteríssims i ens estan estirant a tots. La realitat és una barreja de situacions de les empreses que actualment són proveïdores de la branca de serveis d'infraestructures i algun dels seus representants és avui assegut aquí entre nosaltres, doncs han destacat per la forma com han fet evolucionar el seu servei de manteniment des d'un servei molt tradicional que es preocupaven, i perdonem-me la simplificació, només d'apretar 4 cargols, fins a tecnificar-lo de manera intensiva, fins a digitalitzar-lo, fins a notar que en les bosses de treball, les demandes de tècnics, de mecatrònica i de més, que cremaven justament per respondre a una demanda que estàvem plantejant nosaltres. Doncs bé, aquesta és una realitat que té clars i obscurs, que està aquí, però és la realitat amb la que ens hem de moure i ens permet avançar.
D'altres punts referents i una conversa que ha quedat interrompuda dins d'infraestructures, si m'allargo massa em tanques de seguida, dins d'infraestructures, darrerament, com a cosa, crec, rellevant, estem adjudicant projectes i executarem obres finançats pels fons europeus en què el paràmetre, un dels paràmetres principals per decidir l'adjudicació és el fet d'aconseguir de tenir una garantia d'estalvi energètic. Doncs bé, això, comentava també, fa 10 anys ni hauria pogut pensar. Actualment és el motiu de patiment dels meus companys d'edificació i d'obra civil perquè estan vehiculant això que no existia fa un temps i ara és una realitat. I com a últim punt, i aquest ja seria dins del meu camp d'activitat diària, l'apartat de la digitalització. Estic completament d'acord i crec que el futur passa per aquí de totes en què la digitalització, la tecnificació és part de la resposta a aquest conjunt de reptes que tenim plantejats. Com molt bé dius, la imatge que tindríem, per exemple, del BIM, la que tindria jo com a profà de fa un temps, és el render en 3 dimensions, amb molts colorins i capes d'hiperdades que estan posades per allà. Sí, és una opció, però hi ha molt més al voltant d'això. De fet, el dia a dia del meu equip està dedicat també a treballar en la definició d'una base de dades que estem desenvolupant conjuntament amb l'ICAEN i el CIMNE, i aquest apartat de col·laboració és important, que ens permeti consignar, per exemple, les certificacions energètiques de manera que l'actualització de dades sobre un determinat immoble sigui immediat, que ens permeti canalitzar cap allà el conjunt de dades que estem obtenint del monitoratge i el telecomandament de les instal·lacions dels immobles que gestionem. Què ens permet això? Ens permet tenir una imatge actual, al moment, de quin és el consum dels edificis, de quin és el comportament d'aquests edificis. Ens centrem en l'energia, però de cadascun dels paràmetres d'interès rellevants per a la sostenibilitat podem efectuar aquesta sensorització i podem tenir la imatge fidel del que és un edifici, el moment actual d'un edifici en cada instant. I en aquest sentit és a partir d'aquesta informació que podem prendre decisions informades, ben orientades, sabent amb molta certesa que l'encertarem a l'hora de planificar, per exemple, quines són les reformes que successivament caldrà dur a terme en un edifici. Elisabet, Albert, estem, no? Descarbonització, digitalització, tots dos heu fet bastant d'èmfasi en rehabilitació, com a tercera idea força que m'estic anotant d'aquesta ronda d'intervencions. Voleu fer alguna aportació en aquesta clau de barrejar digitalització i rehabilitació des del vostre camp d'actuació actual? Bé, jo primer, el tema de la digitalització és que serà una necessitat, perquè si no tot això és ingovernable. Si no està tot digitalitzat, doncs serà impossible recollir totes aquestes dades, tractar-les i gestionar-les. I a l'ACA també estem apostant per aquest tema a través també de fons europeus. Després el que volia fer és veritat que s'ha dit que el sector de l'edificació va per davant d'això respecte de l'obra civil, igual que ha passat amb el BIM. Ells van ser els primers impulsors del BIM. I això voldria lligar-ho amb com ha entrat el món de l'obra civil en el BIM, per exemple, doncs a través d'una obligació legal. Aleshores, aquí, com deia el Paco, el tema del càlcul d'emissions també hi ha una normativa que ens comença a obligar i aleshores està claríssim que ens hi hem de posar. I volia lligar també amb el tema del sector, que potser ho hem dit però no ho he acabat de dir gaire clar. Està clar que és necessària una col·laboració amb el sector, amb la Cambra de Contratistes, amb A5 per tot el que fa més a la part de projectes, perquè, com bé també s'ha dit, tot això ho hem de fer des del naixement de les infraestructures. L'Oriol ho ha explicat molt bé, quan es concep una infraestructura, evidentment ja des del primer moment, que és l'estudi d'alternatives de quina opció s'agafa, s'ha de considerar tot el cicle de vida des del punt de vista de materials, però també des del punt de vista de funcionament, de cost de manteniment, des de la construcció, el cost de construcció i el cost d'explotació. Aleshores, el tema de l'energia, només per donar una dada, el cost de l'energia de les 540 depuradores públiques que tenim ara a Catalunya representa el 30%
abans de la crisi dels preus, ara potser hi arribaria, justament aquest matí estava parlant amb el responsable de l'explotació, pot arribar al 40 o fins i tot més del cost del sanejament a Catalunya. I aleshores, per tant, és molt important concebre des de l'inici instal·lacions que per elles mateixes ja siguin eficients. Ara, per exemple, a l'ACA tenim el repte de fer moltes depuradores, un nombre important de depuradores molt petitetes pot voler dir fins a 100 persones, 50 persones, i està clar que hem de fer un canvi de xip i pensar-les com a petites des de l'inici, no fer instal·lacions grans en petits, sinó que elles ja neixin com amb aquesta definició de ser petites. I repeteixo que evidentment, la col·laboració amb el sector privat i el sector públic és molt important, amb la legislació que tenim i amb possibles canvis que hi hagin, que ens afavoreixi tota aquesta col·laboració. Albert. Bueno, abans el Francisco ens ha posat allò una mica en alarma de lo complex que és tot això. En realitat, gràcies a l'ITEC s'ha aconseguit moltes coses, que és la sistematització de tots aquests processos. Com a tècnic, el que ens interessa és que els processos estiguin sistematitzats, sapiguem el que hem de fer, com s'han d'implementar aquests processos al llarg de la nostra actuació. Jo crec que l'ITEC, en aquest sentit, i diria a nivell europeu de llarg, té una qualitat en quant a l'instrumental que hi ha que en realitat ens ajudarà a fer tot això que ens vol espantar. En realitat ho podrem fer gràcies a això. Clar, sistematitzar implica tenir informació. Tenir informació i aquesta informació tenir-la perfectament constrenyida dintre d'uns àmbits que es permetin operar amb ella. Òbviament això, la digitalització, qui no té un telèfon mòbil ara a sobre i viu d'aquest telèfon mòbil, és bàsic. Sempre dic el mateix, respecte al parc edificat hi ha molta informació perquè en realitat informa, està en el propi edifici, però no l'hem d'extreure d'aquí. La informació amb la que estem treballant respecte al parc i en moltes coses respecte als materials que utilitzem, l'hem d'extreure d'allà i són ingentes quantitats. Ara tenim una cosa en la nova directiva que és el Digital Lookbook, el llibre digital de l'edifici, el registre, que serà fonamental, que és molt més que el que serà el llibre de l'edifici, molt més, no? I clar, això requereix traficar amb una quantitat de dades específiques i com les hem d'operar i tal, enorme. No podem evitar, perquè a més és una eina que tenim, que és la digitalització. L'altre és el perill a vegades també d'aquesta digitalització. Respecte a rehabilitar, clar, és que no podem pensar només en el que farem. És que el que hem de pensar és què fem amb el que ja hem fet, diguéssim, perquè nosaltres podem fer edificis ara zero emissions, si volem. De fet, a Cádiz s'estava predicant a una gent, a uns seguidors s'han format al Col·legi de Cádiz, que ja ho saben fer, això. A més, de diverses maneres, és molt interessant. Podem fer-ho, però no reduirem les nostres emissions si no treballem sobre el que ja tenim. Clar, quan un té un cotxe que diu el tindré 4, 5, 6 anys, 8 anys, 10 anys, al final me'l faran canviar forçosament, saps que però els edificis els construïm, o les infraestructures, i les construïm i quant temps duren. S'amortitzen en 50 anys, però duren molt més. Per tant, si no intervenim sobre el que hi ha, no ens descarbonitzarem. Per tant, ja sabem, el que farem de nou tenim uns problemes, però el que hem de fer és pensar que també la nostra feina està en intervenir sobre el construït, sobre la ciutat, sobre el que tenim, que a més ho fa molt interessant. Molt d'acord amb això que les dades no són informació, cal tot un procés perquè les dades generin aquesta informació. Paco. No, un comentari, posant el focus en això que la rehabilitació hem de veure què fem amb el que tenim, quan dissenyem coses noves hem de pensar que algun dia es rehabilitarà i per tant hem de pensar a l'hora de dissenyar en termes d'economia circular de com al final del cicle de vida això no ens ha de costar el que ara ens costa rehabilitar. És a dir, jo crec que és un tema fora de descarbonització o complementari, però jo crec que és un tema també fonamental. Georgescu Roentgen, que era un físic i economista, que és el pare de l'economia ecològica, tot això que estem parlant, és aquest senyor que hi va posar el peu, i ell diu dues coses molt interessants. No fem coses si no institucionalitzem processos. I la segona és, el món no té costures, el dividim nosaltres per entendre i intervenir sobre ell. A lo millor les costures que li tenim ara no són les costures que necessitem per aquesta altra mirada. Per tant, per exemple, jo crec que és molt més important
molt camí, actuar des de la gestió. O sigui, ara nosaltres ens venen, ens fan un encàrrec, responem amb una cosa i preveiem la vida que ha de tenir, però diguéssim, potser el tema és en la gestió, és el gestor de tot això el que ha d'operar des d'això. I segurament tindrem nous processos diferents que hem de col·laborar a dissenyar perquè gestionem les coses d'una forma diferent. I jo crec que aquí és interessant perquè necessita enginy, i aquí estem a la casa de l'enginyeria, per veure aquests futurs. Jo crec que hem de canviar molt les coses. O sigui, ara estem treballant des de les eines i des de les costures que tenim ara. Segurament això és un repte prou interessant perquè les costures canvien. És evident que en aquesta sessió no esgotarem tots els temes, per això el cicle té 10 sessions i, per tant, i aquí està bé, anunciem temes, però no cal que tanquem tota la discussió. Ens estem apropant al final. M'agradaria fer dues preguntes com ràpides. La primera és per parelles, una pel Paco i per l'Oriol, una mica sobre la implicació i la participació de gent rellevants i usuaris. Les infraestructures, els edificis tenen usuaris i voldria també, com és la vostra perspectiva, com anticipeu, això com influirà en la gestió i fins i tot en tot el cicle de vida del patrimoni construït. Una reflexió ràpida sobre això i després una altra per l'Albert. No, Albert i Elisabet ara no, ara Oriol i Paco. Doncs, pel que fa a agents rellevants, jo crec que és evident que avui aquí asseguts agents molt rellevants i que han estat determinants per a l'evolució de l'art de construir d'aquest país. I això és una qüestió que no passarà, que crec que també una de les qüestions que hem constatat és el fet que no és una sola professió que tira endavant amb l'art de construir, no és un sol ofici el que s'encarrega de dur a terme aquesta construcció, sinó que és la col·laboració de molts agents diferents. I m'agradaria, perquè aquesta és una constatació que també al llarg de la meva vida professional he anat fent, dins d'infraestructures ens hem regit, ens hem mesurat, en primer lloc, pel volum d'obra, pels milions d'euros que executàvem d'obra. Seguidament ens hem definit pel nombre de metres quadrats d'equipaments que estàvem gestionant. Ja també, ara estem interessats en valorar-nos amb els quilowatts hora, amb l'energia que està consumint els nostres equipaments i les emissions vinculades a aquesta energia. Hi ha un altre paràmetre del qual, com més va, més conscient en soc, i és el potencial immens de la gent, dels usuaris, de les famílies vinculades a aquests equipaments i a d'altres infraestructures. No n'hem parlat, hi ha d'altres sessions per parlar-ne, però la meva intuïció i l'experiència que al llarg d'aquests anys hagi pogut acumular, el que em diuen és que aquest és un altre d'aquells capitals, d'aquells tresors que estan pendents que explotem. Un equipament ben conduït és un equipament eficient, que estalvia energia, que redueix les emissions, però que demana que per això hi hagi uns usuaris que estiguin conscienciats, vinculats i disposats a participar en aquesta gestió. I en aquest sentit crec que el futur també va cap aquí. Paco. Jo crec que és fonamental l'opinió i el tenir en compte els usuaris. De fet, un dels canvis que té la nova visió que s'ha de tenir de la construcció, de no tan seqüencial i molt l'anàlisi de tot el cicle de vida, és incorporar la fase d'ús. I en la fase d'ús qui són els protagonistes són els usuaris. Lligant també tot aquest tema de digitalització que estem preconitzant que s'introdueixi de manera ferma a la construcció, la mateixa digitalització al final porta també a poder sensoritzar molt més totes les infraestructures que construïm i poder saber molt bé quin ús tenen, quina és l'opinió de l'usuari respecte de l'ús de les infraestructures, etc. I a partir d'aquí tindrem moltíssima més informació per, en fase de disseny, insisteixo que és la fase fonamental, la fase de planejament i de disseny, incorporar tota aquella informació que podem recopilar del que vol l'usuari o del que li va bé a l'usuari o del que precisa l'usuari. Jo crec que això és fonamental. La penúltima per l'Elisabet i l'Albert, des de la vostra especialitat professional, en el cas de l'Elisabet l'enginyeria, en el cas de l'Albert l'arquitectura, quin camí veieu pels professionals en aquest camí cap a la descarbonització? Quins reptes, quines haurien de ser les primeres passes com a col·lectius professionals per avançar en la direcció correcta? Pues que comenci ja. Molt bé. A veure, aquest és un tema que òbviament m'he plantejat no només per això, sinó perquè fins fa no poc, fins fa
potser un any i mig, vaig estar de director d'una escola d'arquitectura i clar, són coses de què és el que els estem ensenyant, no? Sobretot pensant que els estudiants que teníem davant, la seva vida professional bàsicament serà el canvi de model, no? Són gent que sortirà en els pròxims anys i que la seva tasca professional serà aquest canvi. Bé, el problema és aquest, que el futur és difícil de preveure, però sí, com a mínim, el que s'ha de fer és un canvi, entendre que el problema és diferent, el que s'enfronten ara del que s'han enfrontat les generacions passades. Clar, només podem ensenyar allò que sabem, però en aquest sentit jo crec que tots hem d'assumir, i des de l'Escola d'Arquitectura del Vallès ho vam fer en aquest sentit, de posar-se, bueno, doncs explorem tots una mica, sortim allò que li diuen ara de la zona de confort, posem-nos a fer les coses que cal fer. Sempre dic, els estudiants de l'Escola del Vallès no és que els haguem ensenyat a fer un edifici zero emissions, sinó que l'han fet, han participat al Solar Decathlon, tenen edificis, un ara està al campus de Llevant habitat per enginyers, per exemple, i altres estan per altres llocs movent-se perquè no s'abandonen. Jo crec que és aquest canvi de model però que l'hem d'explorar, i l'hem d'explorar entre tots, i naturalment l'exploració té risc i té problemes. Jo volia comentar una cosa respecte a l'usuari. És una anècdota però molt significativa. Vam guanyar un concurs fa molts anys ja per fer un barri ecològic a Figueres. Un concurs per la Generalitat que volia dir fer un barri ecològic que ja sigui de referència del que és un barri ecològic. I ens vam posar a treballar amb el Lluís Brau, urbanista, el Rafa Cáceres, arquitecte, i amb la gent de l'Agència d'Ecologia Urbana, no sé si l'havia coneixent, que eren uns bojos magnífics, però estaven com diguéssim, apretàvem fins al final, i anàvem fent, i al final adonaves que tu el que acabaves fent era el millor possible perquè aquest model d'algú que planifica, algú que urbanitza, algú que llavors construeix ben i algú que va habitar, clar, tots aquests passos anaven fent que tu feies tot el possible perquè aquella persona pogués viure en un lloc descarbonitzat, per exemple. I clar, però remirant, perquè quan fan una càrrega d'aquests, mires a veure què és el que fa per fora. Vam veure que tots els barris ecològics d'Europa tenien una única cosa en comú, que era que havia sigut una comunitat de gent que volia viure d'una altra manera, que llavors van ocupar una antiga caserna, o van un barri antic el van remodelar, o van fer... Sí, però sempre hi havia aquesta voluntat des de l'usuari, des d'algú que té clar que vol viure d'una altra manera. Allò, em dic Albert Cuixí, tinc un problema amb el carboni, benvingut Albert Cuixí, anem ajudant si anem a treure d'aquí. Des d'aquí llavors podem fer una immensitat de feina. Bé, jo crec que els canvis socials és els que també ens estiraran molt bé per canviar la realitat. Elisabet. Jo reivindicaré una mica el paper dels enginyers. Com a membre també de la Comissió de Medi Ambient i de Canvi Climàtic del Col·legi, doncs, evidentment, els enginyers en general i els enginyers de camins tenim un paper important a fer segur. Aleshores, agafant la idea del sortir de la zona de confort, jo crec que la formació en enginyeria, una de les característiques que té és que permet que les persones que tenen aquesta formació siguin capaces de sortir de la seva zona de confort i d'adaptar-se a les necessitats que els demana el seu dia a dia. Com bé també deia, s'ensenya el que se sap, aleshores hi ha coses que vindran que encara ni tan sols sabem, però és important el tema de la zona de confort. I només com a anècdota voldria recollir unes paraules que va dir en Xavier Flores quan se li va fer un reconeixement a l'acte que vam fer al Palau fa uns mesos, que va dir que el canvi climàtic s'estudiarà des de totes les disciplines, però que no tinguem dubte que la solució al canvi climàtic vindrà des del món de l'enginyeria en general. Molt bé, estem a puntíssim d'acabar. A mode de conclusió, i això quedarà com a conclusions de la jornada, en una frase, us demano que sigui una frase, no un paràgraf. Com us imagineu aquestes infraestructures descarbonitzades en 20 anys, d'aquí 20 anys? Molt curt, molt sintètic, pot ser una paraula, no cal que sigui ni una frase. Ho fem així, comences tu, Paco, i anem cap allà, i quan acabi l'Albert, tanquem. Una frase. Sí, ja s'ha dit que dir d'aquí 20 anys com serà això és complicat, però bueno, ens posarem, vinga. Infraestructures sense processos basats en combustibles fòssils, la fase de predisseny i planificació vital, i després experiència usuari també vital, i fons de producció d'energies renovables per fomentar l'autoconsum de les pròpies infraestructures allà on es pugui. Elisabet. Jo diria instal·lacions eficients i austeres. Austeres en el sentit ben entès. Oriol. Jo parlaria d'edificacions d'infraestructures que han retornat al cicle orgànic, parlaria d'infraestructures
tecnificades i parli també d'infraestructures participades pels seus usuaris. Albert. Bé, el problema de la sostenibilitat és un problema del nostre metabolisme social, o sigui, de la relació de la societat amb el medi natural i amb el territori. I les infraestructures no són més que l'expressió d'aquest metabolisme. Si hem de canviar el metabolisme, canviaran les infraestructures. I, per tant, les infraestructures seran un element de canvi d'aquest metabolisme fonamental. Jo crec que són una eina d'aquesta batalla. Doncs fins aquí. Moltes gràcies per les vostres intervencions. Recollint la intervenció inicial del president d'Infraestructures, sortim del racó de pensar, que no ens faci por començar a caminar en aquest camí cap a la despenalització de les infraestructures. Moltes gràcies per la vostra assistència i fins a la propera sessió. Moltes gràcies.